Vigatans i vigatanes, per mi és una satisfacció poder-vos saludar i poder-vos anunciar que el pròxim dia, diumenge 22 de febrer, aquí, a l'Atlàntida, us portem un concert únic. Si jo us dic, per exemple, que aquest concert està protagonitzat per una orquestra simfònica de 65 músics, i us dic que té un cor de prop de 80 veus, i us dic que, a més, està protagonitzat per 4 de les joves veus solistes d'òpera més importants d'aquest moment del nostre país, 2 sopranos, un tenor i un baríton, i que, a més, ells interpreten obres de Verdi, Wagner, Puccini, Bizet, tots vosaltres veieu clarament que estic parlant d'un concert, diguem, amb lletres majúscules. Però si us dic que és únic, no us ho dic només per això. Us ho dic perquè, a banda de tot això que us acabo d'explicar, aquest concert, per exemple, té un presentador, que és aquest que us està parlant, que el condueix de cap a peus. Us ho dic perquè aquest concert recull una sèrie de recursos de comunicació, comunicatius, d'àudio, de vídeo, de so, que no són habituals i que habitualment no es fan servir en concerts d'òpera. Però sobretot us ho dic perquè és un concert que té un objectiu: demostrar-vos que l'òpera viu quotidianament amb nosaltres, els dies de cada dia, amb tots nosaltres, i que a més de tots ens agrada que sigui així. Tant aquells que ens confessem aficionats, com aquells que creuen que encara no en són. Tant els uns com els altres jo us demano que em feu confiança i que ompliu aquestes butaques de l'Atlàntida el diumenge dia 22. Si ho feu així i ens veiem el 22, jo us asseguro que no us en penedireu. Fins llavors, doncs, amics, moltes gràcies.